Bé, bona nit. Com que el portaveu del grup popular ha excusat la seva presència, podem començar la sessió ordinària del plenari de desembre amb el següent ordre del dia. El punt número 1... És l'aprovació de l'acta anterior, la del 24 de novembre. Si algun regidor o regidora tenen alguna esmena? Jo el que sí que he observat, que l'he mirat avui, a la pàgina 24, quan a la moció contra la violència de gènere, sembla que no està a la votació. Al final de tot, falta la votació. Està la intervenció... Sí, sí. A veure, no estarà abans. ...del portaveu popular. No sé si hi van haver més intervencions, però no n'hi ha més. I falta la... Ah, és que, a veure, està així. Sí, vist el dictamen de la comissió, el ple de l'Ajuntament per unanimitat va acordar els següents acords. Aquí, així està. En la 20. Val, està bé. Després està tota la moció. Val, com normalment sempre està al final. Ja. Sí, però... Val, el punt número 2. Bueno, hi ha que votar l'acta anterior. Vots a favor d'aprovar l'acta anterior el 24 de novembre? Aprova per unanimitat, per tant. El punt número 2. Si és donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 283 a la 313. Es dona per assabentada de la corporació. Van enviar després una altra remesa de resolucions. Sí, la 283 i 284. O sigui, s'havien enviat de la 285 a la 313 i després es va enviar la 83 i la 84. El punt número 3. És el pressupost municipal de 2017. La Comissió d'Hisenda, el 23 de desembre, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció del PP, PSOE i la CUP, acordar dictaminar favorablement l'aprovació del pressupost. Bé, en aquest cas, com és habitual, de fa 5 anys, l'explicació del pressupost que portem a plenari, com tots els anys, s'han de tenir en compte que té una sèrie de condicionants, un pressupost municipal. El primer d'ells és la llei d'estabilitat pressupostària i la regla de la despesa. Després són les previsions que fa l'equip de govern respecte al comportament del pressupost l'any anterior. Hi ha algunes partides que s'augmenten i altres que les baixem per aquestes previsions, per aquest comportament del pressupost enguany. Després estan les noves necessitats que es detecten per part de l'equip de govern o per a proposta d'algun grup. I després, per fi, estan els pressupostos participatius, que també condicionen els pressupostos municipals de Pedreguer. Pel que fa a l'estabilitat pressupostària i la regla de la despesa, hem de complir la llei d'estabilitat, que obliga a totes les entitats locals a tindre el 2017 un dèficit estructural del 0%. És a dir, que ha de tenir una posició d'equilibri o de superàvit. I, per altra banda, hem de complir la regla de la despesa, que en aquest cas, l'any passat, si recorden, el top era 1,8, en guany l'han pujat un poquet, és el 2,2. Vol dir això que les despeses no financeres no poden incrementar-se més del 2,2% respecte a l'any en curs. Pel que fa a les previsions, a partir del comportament de les despeses del 2016, hauran observat en el pressupost que n'hi ha algunes, com per exemple la reparació i conservació de vies públiques, instal·lacions esportives i edificis municipals, baixen respecte a enguany, perquè ha hagut menys despesa de la que esperàvem, per tant, hem baixat aquestes despeses. La reparació i conservació de maquinària i instal·lacions puja, la reparació i conservació de vehicles i serveis municipals també puja, protecció civil puja tant pel que fa al vehicle com per al material de protecció civil que estava ja de moda. Servei grua l'hem canviat, que portarem l'ordenança també puja. Despeses jurídiques baixen. Les activitats extraescolars les hem pujat perquè n'hi ha noves activitats, com són els drons, el MICE, la jornada contínua o alguns tallers que incorporem el 2017. Programació d'activitats culturals també puja. Festes populars puja, però per les activitats noves que hem fet durant un any, com és la fira gastronòmica, la fira i les llums de Nadal, que normalment se pressupostaven l'any següent, les pressupostarem l'any natural. Escoles esportives també puja. El foment del medi ambient, igualtat, promoció i foment del turisme, participació ciutadana, dietes de càrrecs i personal baixa
i publicacions també a Puja, perquè anem a incorporar un documental que és segona part o en la mateixa línia d'aquell que vam finançar en part l'any passat, quan les botes es fan pluja, i un que ha replegat testimonis de la Guerra Civil per a fer també un documental sobre això. I després també han canviat les aportacions a consorcis, entitats, institucions socials, etc. Concretament, incorporem en institucions socials, posem AID en una partida. Perquè fa noves necessitats i actuacions pendents, de cara al 2007, l'Ajuntament assumeix noves necessitats o previsions municipals, o les amplia, o mantenim algunes de les anteriors edicions de pressupostos participatius que encara no s'han fet, les tornem a posar en el pressupost. Noves necessitats, per exemple, són el conserge d'instal·lacions esportives, que en un any estava pressupostat sols 6 mesos, ara passa a estar contractat tot l'any, així com un nou conserge per a edificis culturals. També hem incorporat una remuneració metàl·lica d'una part de les extres de la policia local per anar a poc incorporant les extres que ara el que fan és canviar-ho per dies. Una tercera part d'aquestes extres seran en metàl·lic per anar augmentant al llarg de les anualitats i anar també sumant a altres departaments com pugui ser cultura o esports. Després també hi ha una nova necessitat, la reparació de la gàbia de la Cordà, consums d'aigua dels edificis municipals, manteniment d'Infopol. Infopol és una eina tecnològica que vam adquirir en guany a la policia municipal. El seu manteniment és nou, doncs també s'incorpora. Serveis de recollida d'animals, cursos de medi ambient i agricultura, aportació, consorci i abastiment d'aigües marina alta, són 1.000 euros només, crec, que no estava l'any passat, és nou d'enguany. Adquisició patrimoni, zona d'acampada, que encara és dels participatius de l'any passat. Pluvials, s'han quedat per fer encara, són participatius d'enguany. Condicionament d'entrades del poble. Maquinària del gimnàs i una lona per al trinquet, per a complir amb l'adequació del trinquet a l'activitat. Adquisició de mobiliari, per a la nau nova n'hi ha que adquirir mobiliari per a una sala de reunions. Espai, oci i gossos. Adequar el corral dels bous per a que es puguin eixir els serrils del corral. Rehabilitació de l'antiga banca Comès, que aquesta obra serà executada per la Diputació, sempre i quan dona la subvenció. I l'obra de l'espai cultural, que és obra executada també per la Diputació. Pel que fa a les propostes de pressupostos participatius, enguany, com saben, han entrat 5 de les propostes, que són el cobriment de la plaça de l'Amistat, amb 60.000 euros, les obres de millora del camí a Segador o 15, paral·lel a l'autopista amb 30.000, reforestar la muntanya amb 15, els parcs infantils, 80.000, i ampliar el gimnàs, 85.000. En aquest cas, si recorden, la reforestació de la muntanya eren 20 i l'ampliació del gimnàs eren 95, però per a ajustar els pressupostos hem hagut de baixar aquests dos en aquesta quantitat. I després els que estan, el 2 i el 4, obres de millora camí segador o 15 i parcs infantils, estan en un altre tipus de lletra, pel motiu que seguidament veurem, perquè són despeses financerament sostenibles i explicarem més avant. El total serien 270.000 euros, 160.000 consignats al 100% dels pressupostos i 110.000 ampliables per anar a càrrec del romanent de la liquidació del pressupost 2016 per obres financerament sostenibles. Enguany hem tornat a separar dels pressupostos participatius el que en altres edicions es dedicava al foment de l'ocupació i benestar social, ja que s'hi ha assignat una partida concreta, 200.000 euros per al taller ocupació, que no és bé que salari, i 23.000 per a benestar social. És a dir, que comparat al que s'ha dedicat altres anys, enguany pujaria a 493.000 euros. Pel que fa a ingressos i despeses, que és el pressupost en si, tant els ingressos com les despeses tenen una reducció del 2,62%. A destacar algunes dades al respecte, el pressupost general es presenta equilibrat ingressos-despeses. Els impostos directes representen el 48,79% del pressupost d'ingressos i entre ells cal destacar l'IBI, que és la principal financiació, ja que representa el 39,98% del total del pressupost. El capítol 3 experimenta un increment del 6,87% respecte a l'exercici anterior, que correspon a la inclusió dels ingressos per quota de manteniment de la xarxa d'aigua potable que es factura a Amhasa.
En aquest exercici, a diferència de l'anterior, no tenim concedit cap taller d'ocupació en el capítol 4. Cal tindre en compte que enguany tenim 265.000 euros menys d'ingressos que el 2016, sobretot per menys ingressos per IBI, que baixen més de 200.000 euros, i també per menys ingressos per subvenció al no estar el taller d'ocupació, que representava uns 167.000 euros. Cal destacar el fet que no n'hi ha previstos ingressos via préstec, igual que ocorre des del 2012, i tenim pendent d'ingrés el fons local a l'espera de que la Generalitat aprovi els seus pressupostos i es conega la quantia que correspondrà a aquesta entitat. Es pretén fer front a les despeses financerament sostenibles amb la liquidació del pressupost del 2016. Les despeses tenen, com és normal, la mateixa reducció, en un 2,62. Les despeses de personal experimenten un increment de l'1,56. S'ha pressupostat l'1%, al igual que l'any passat, prevenint dit increment en els pressupostos generals de l'Estat per als salaris dels treballadors, a més de la previsió d'una plaça de conserge nou per a instal·lacions culturals i el mig any més del conserge d'instal·lacions esportives, que només estava 6 mesos l'any passat. Pugen totes aquelles partides que durant el 2016, això està equivocat, s'ha comprovat que eren insuficients i n'hem creat de noves i s'han disminuït aquelles que no han arribat a gastar-se. Les ajudes socials i el foment de l'ocupació formen part del pressupost, 241.000 euros, però no estan inclosos en els pressupostos participatius com en els darrers dos anys. Es dediquen 160.000 euros, 270.000 si comptem l'acondicionament del camí fitant amb l'autopista i la millora integral dels parcs infantils, a propostes del programa de pressupostos participatius. Les despeses en béns i serveis, capítol 2, han incrementat respecte al 2016 un 6,78%, destacant l'increment del contracte de les escoles esportives, transport i eliminació de residus. S'ha inclòs també la despesa de reforestació, inclosa en els pressupostos participatius. Les despeses financeres del capítol 3 segueixen baixant respecte als anys anteriors a conseqüència d'anar amortitzant i no contractar nous préstecs, així com per la baixada dels tipus d'interès. El capítol 4, transferències corrents, no comptem aquest any en un taller d'ocupació. I les despeses financerament sostenibles que s'acometran amb la liquidació del pressupost de 2016, acondicionament de la Casa de la Cultura, pluvials, asfaltar 10-15, millora d'entrades del poble, el Parc Nou Alfàs, parcs infantils. La permuta de l'escorxador a la residència veuran que està en una partida ampliable de 100 euros, per a que no passi com enguany, que han estat 65.000 euros, però el protectorat no s'ha pronunciat encara per si està d'acord en la permuta o no, perquè no passi el mateix, esperarem a que es pronunciï el protectorat. Així tenen el repartiment d'ingressos i el de despeses, una tercera part capítol 1, tercera part capítol 2 i el capítol 6 d'inversions, que sol ser un 25%, en aquest cas és un 10%. Aquesta és la proposta de pressupost general per al 2017 de l'Ajuntament de Pedreguer. Destacar també que hem intentat en aquesta introduir propostes dels grups municipals que així ho han demanat i la prova que la intenció del govern era consensuar o estar d'acord en algunes de les propostes és que, com se coneixia fa d'un mes la no presència d'un regidor i, per tant, se podia haver portat endavant el pressupost sense necessitat d'acordar cap proposta en cap grup municipal, però hem volgut tindre la voluntat de posar-nos d'acord en algunes de les propostes que presenten els grups polítics. Dit això, si algun dels portaveus vol raonar el seu. Bé, bona nit. A veure, des de la CUP ens abstindrem sobre els pressupostos de 2017, ja que hi ha alguns motius per votar a favor i altres per no fer-ho. Pel costat positiu, igual que l'any passat, hem fet una sèrie de propostes, de les quals algunes, com ja has dit, s'han acceptat. La primera, la proposta, era la d'impulsar el sector agrícola i agroalimentari a Pedreguer, vull dir, una proposta que ha estat supervisada per diferents professionals de la matèria, i que es basaria en la creació d'una agrupació de llauradors amb participació de l'Ajuntament, que podria posar diferents mitjans per tal de potenciar i coordinar la producció, introduint paràmetres de justícia social, de gènere, ecològics, etc. Per la qual cosa pensem que cal fer primer un estudi per veure de quina situació partim i com podem començar. La partida proposada seria doncs, per a fer aquest estudi. L'altra proposta era la de realitzar una auditoria energètica als edificis i instal·lacions municipals, tal com van dir fa uns mesos, calia apostar per les cooperatives de consum d'energia verda i no renovar per Iberdrola, tal com es va fer. Però abans d'això, pensem que cal optimitzar el consum, ja que l'energia més econòmica i ecològica és la que no es consumeix. Respecte a la sobirania tecnològica, també hem proposat estudiar
què costaria i com podríem tindre una xarxa municipal de fibra òptica, basada en els principis de WifiNet, per tal de rebaixar la dependència de les grans empreses de telecomunicacions. I, per últim, la col·laboració amb les ONGs d'ajuda als refugiats per tal de posar en pràctica algunes de les intencions de la declaració de Pedreguer Poble Refugi. Tot això suma una partida de 21.000 euros de propostes estrictament nostres, que agraïm que s'hagin incorporat, però, com dèiem, hem trobat altres elements al pressupost que no s'han tingut en compte i que per nosaltres són importants o que considerem que no es va pel bon camí. Respecte, per exemple, qüestions de gènere, veiem que no es té una línia pròpia a seguir. Ens agradaria saber al regidor d'Igualtat quin plantejament té, perquè ens sembla que l'únic plantejament és externalitzar la tasca a la UNED. Vam fer la proposta de convocar la Comissió d'Igualtat per debatre quina línia es volia seguir, si convenia o no continuar en la UNED, quin pressupost necessitàvem i per a què, i vostès es van negar. Això és negar la participació ciutadana i damunt a canvi de no tindre, entenem, més projecte polític que el d'externalitzar la qüestió en altres institucions. Entenem que si no s'ha convocat a la Comissió d'Igualtat per parlar del tema és perquè es té una idea pròpia que és la que es pretén desenvolupar. I voldríem saber quina és i que no se'ns diga la que diga la UNED. Altra concreció que demanàvem sobre aquest tema era la necessitat de tindre alguna persona que s'encarregara de desenvolupar els acords de la Comissió d'Igualtat, que era un dels principals problemes en què ens trobàvem. L'alcalde ens ha dit que en 5 hores setmanals hi havia prou i pensem que és una xifra totalment irrisòria. I després, altre punt que no estem d'acord és la inclusió de la partida de 18.000 euros per assignar al projecte d'una empresa privada concreta que impulsa el que s'anomena Marina Empren, que ve a ser quasi el mateix que Pedreguer Empenta, però a nivell comarcal. És a dir, no compartim els models d'empresa que es pretenen potenciar, que no tenen res a veure amb l'economia social, sinó més bé amb models d'empresa privada que posen èmfasi en l'obtenció de beneficis per uns pocs, obviant els drets laborals i socials, i a més tampoc ens sembla correcte que en compte de ser el CREAMA, a qui ja se li assignen 80.000 euros per fer aquestes tasques, entre altres, sigui una empresa privada a la que directament se li assignen 18.000 euros, ha dit, per subvencionar el seu projecte. Això estaria al límit d'allò legal, però pensem que no és ètic. També ens preguntem si qualsevol empresa privada de Pedreguer pot presentar el seu projecte a l'Ajuntament i que li donen 18.000 euros, ha dit, o com funciona això. A més, com dèiem, un projecte comarcal que ni tan sols garanteix que servisca per a iniciatives municipals. Tampoc pensem que anem bé en l'acumulació de feina per fer d'un any a altre. Hi ha propostes que s'havien de fer el 2015 i 2016, provenents dels pressupostos participatius i que van acumulant-se. A aquest ritme, cada volta es fa més difícil que quadre el pressupost municipal. I això és responsabilitat del govern municipal i de diferents regidories, que tot i que fa un any es vareu assignar uns sous per tindre dedicacions parcials, uns sous que considerem abusius, sembla que no es fa tota la feina que s'ha de fer. I relacionat amb això, tampoc ens agrada com s'estan desenvolupant certs acords aprovats a proposta nostra i que sembla que no hi hagi massa gana de dur-los a terme. Per exemple, després de més d'un any, encara no s'han convocat a les associacions per el Consell Social Municipal, ara sembla que es comença a moure la convocatòria, o el fet que l'estudi de municipalitzacions està damunt la taula amb molts errors pendents de corregir i que sembla que hem de ser nosaltres els únics que tinguem interès. Recordem que l'estudi es feia amb la intenció de demostrar que es podien fer municipalitzacions i que Compromís ho portàveu al vostre programa per fer-les en cas que es pogueren i no sabem si s'ho creieu de veres o simplement era propaganda per contrarrestar la nostra aposta clara al respecte. O l'estudi pels valors cadastrals que s'ha anat deixant i hem hagut d'anar insistint constantment, acabat el 2016 i encara no el tenim. Com a observació final, respecte a la proposta de compra del local del PSOE, certament pot ser una opció interessant per complementar l'espai cultural i els aclariments que ens heu fet, pensem que són correctes, però volem fer èmfasi i recordar que per higiene democràtica i per ètica el preu de compra no hauria de superar el preu en què es puga tassar i, a més, que no hauria d'haver-se introduït com una proposta als pressupostos donat que els propietaris són un dels grups municipals. En definitiva, que avui ens abstenim, però que teniu un any per demostrar cap on anem i redreçar i corregir moltes coses. Vos recordem que aquest any vinent, igual que un any, almenys hi ha dos serveis que es poden municipalitzar, neteja i escoles esportives i anem a veure si ho feu o no. Moltes gràcies. Guillermo. Sí. Bona nit. Des del PSPB anem a valorar positivament alguns aspectes d'aquest pressupost, com és que manté l'equilibri pressupostari sense necessitar d'obtindre nous finançaments, és més, reduir el finançament o el deute bancari que es té. També, positivament, s'han inclòs algunes propostes dels pressupostos participatius, ja que considerem que és important que quan la gent participi se li escolte i se li faci cas. I, per últim, també s'ha inclòs alguna suggerència nostra, encara que ens hauria agradat que s'haurien inclòs més, però bé, ja que valorar-ho positivament. Per altra part, hi ha alguns aspectes que ens impossibiliten donar un suport ple a aquest pressupost.
El primer problema d'ells no és el contingut, sinó el com i la forma en què s'ha elaborat aquest esborrany de pressupost. Se'ns va dir quasi a final d'any, en l'última junta de portaveus, que aportarem propostes per a aquest pressupost. Clar, això no té massa sentit, ja que en aquell moment no disposàvem de tota la informació necessària per fer propostes que puguen ser viables, perquè podem fer propostes que no siguin viables degut, per exemple, doncs, a que enguany hi ha una reducció dels ingressos de 265.000 euros. Els grups poden fer propostes que estiguin fora de pressupost i no té massa sentit. Per tant, que si tinguérem aquesta informació aproximada, no estem dient una informació concreta, pues, seria més fàcil pues, intentar perfilar propostes que siguin serioses i adaptades a la necessitat actual. L'any passat ja vam dir que el pressupost semblava, l'any passat van recibir l'esborrany del pressupost el dia 18 de desembre, enguany ha sigut el 20 de desembre, 9 dies abans del plenari. És a dir, estar 9 dies abans no sabíem les propostes concretes o el muntant dels ingressos que anaven a tindre. Considerem que aquest temps és insuficient. Es dona la sensació que el pressupost s'havia fet a presses i correres. I el pressupost és una cosa tan important que no convé fer-se a presses i correres. Diguem que dona la sensació, no que s'havia fet. Per aquest motiu, igual que l'any passat, tornem a proposar per segon any consecutiu de que aquest procés d'elaboració del pressupost pues que es comenci a parlar en octubre-novembre per intentar, ja que s'ha donat veu des de l'equip de govern a que els grups pues, participem i fem propostes, pues, que intentem adelantar aquest procés pues, al mes d'octubre-novembre, que és a dir, intentar crear un clima de comunicació perquè al final es pot crear un pressupost més adaptat a la realitat. Tenim molt clar i som molt conscients de les limitacions pressupostàries que tenim ara en el 2017. Sabem que aquesta reducció d'ingressos de 265.000 euros per la baixada d'impostos, sobretot per la baixada d'impostos de la plusvàlua i de l'IBI, i la partida que es té que dedicar a la fiança del Paio 15, són fruit de decisions que han sigut aprovades en plenaris i que des del PSPB van recolzar i, per tant, hem de ser conscients d'aquesta limitació i hem de treballar en base a aquesta limitació. Coses que volem destacar d'aquest pressupost. Creiem que hi ha una carència d'una planificació estratègica. Una planificació estratègica a llarg plaç, és a dir, pensem que els projectes, hi ha molts projectes que poden valdre molts diners o projectes molt ambiciosos que en un any doncs, no es poden realitzar per sempre per limitacions pressupostàries. Hi ha una excepció molt clara que són les infraestructures hidràuliques, que és fruit del conveni amb Tecbassa, que veiem que hi ha una partida pressupostària de 80.000 euros per a que tots els anys es facin millores en les infraestructures hidràuliques. Val? Trobem en falta pues, en plans de tipus bianual o quadrianual que impulsen pues, millora d'infraestructures, ja puguen ser millora d'asfaltat de carrers, de camins, etcètera, etcètera. Un altre punt és el foment de l'ocupació. Nosaltres vam proposar, que se'ns ha fet cas, d'incloure una partida per a foment de l'ocupació i l'emprenedorisme. Va ser una proposta genèrica, no van dir que cap projecte concret, van dir que volíem una partida, tampoc van especificar una quantia específica. Hem vist que l'equip de govern ha incluït el projecte Marina Alta Emprèn. Evidentment, a dies d'avui desconeixem encara el projecte Marina Alta Emprèn, però l'experiència que hem tingut enguany en el Pedreguer en Penta, malgrat les dificultats i els problemes que han sorgit, doncs, és positiva. Bueno, i de moment acaba. Moltes gràcies. Com tenim el segon torn, se pot finalitzar. Des del grup popular vol raonar el voto? Blai? Sí. Bé, bona nit. El Sergi ha exposat en línies generals la proposta de pressupost
Per tant, jo em limitaré a esmentar alguns elements que des del grup de Compromís creiem destacables i que mereixen i que donen sentits a la proposta i que la fan mereixedora del vot favorable del nostre grup i pensem també que de la resta de grups. El pressupost que ha elaborat l'equip de govern és un pressupost modest, realista i plural, però com sempre pensat per a les persones i que posa l'èmfasi en el benestar dels veïns i les veïnes del nostre poble. En primer lloc, és modest perquè no inclou cap gran obra ni cap projecte faraònic, sinó que està pensat per atendre de la millor manera possible precisament allò que de veritat importa, que és a dir, la quotidianitat de totes les persones que vivim a Pedreguer. És també un pressupost realista, creiem, perquè assumeix una baixada d'ingressos de més de 200.000 euros, produïda, com ha comentat Sergi, per la contracció dels ingressos provenents de l'IBI i de les subvencions, i és realista també perquè inclou diverses mesures que resoldran qüestions pendents d'altres legislatures, com ara l'adquisició de la seu del PSOE, que podrà servir, com s'ha dit ja també, per a dotar de més funcionalitats a l'espai cultural, l'adequació del corral de bous, l'adquisició del solar del carrer del Perú o la realització de la zona verda del nou Alfàs. Tot això són projectes d'altres legislatures que per fi l'Ajuntament es disposa a realitzar. En tercer lloc, també, com he comentat, es tracta d'uns pressupost plurals en la mesura que inclouen diverses propostes plantejades pels grups de l'oposició i que l'equip de govern comparteix o ha considerat encertades. De fet, com ja han comentat els grups, de fet, s'han inclòs la majoria de totes les propostes presentades pels grups. Així les coses, els comptes segueixen apostant de manera clara pel benestar dels veïns i les veïnes de Pedreguer. Així ho posa de manifest el fet que, malgrat la baixada d'ingressos que he comentat, es manté la consignació destinada a benestar social i sanitat, en 43.000 euros. Recordem que l'any passat ja va créixer un 13%. Creixen les corresponents a la subvenció d'entitats socials i sense ànim de lucre, un 21,7%, a igualtat, un 22,7%, i a la infermeria escolar, un 5%. En conjunt, l'augment és del 6%, de 82.200 euros a 87.200 euros. El foment de l'ocupació també continua ocupant un lloc destacat en els comptes, en la mesura que s'hi destinaran vora 220.000 euros que permetran continuar i millorar el programa municipal de beques salari, dotant-lo d'un nou enfocament, i seguir amb el foment de la promoció econòmica i l'ocupació de qualitat. La cultura i l'educació, elements claus també per al benestar personal, es troben també al centre de les prioritats d'aquest pressupost. Quant a la primera, la cultura, creix lleugerament la partida destinada a programació, creix un 9%, es manté allò destinat a convenis amb associacions i entitats culturals, l'any passat ja va créixer un 6,2%, es manté també allò destinat a la rehabilitació del patrimoni i es destinen 40.000 euros al futur museu històric i etnogràfic, etc. Pel que fa, d'altra banda, a l'educació, creix de manera destacada la partida d'activitats extraescolars, de 25.000 a 40.000 euros, és a dir, un 57%, i l'any passat ja va créixer un 45%, i es manté la partida d'ajudes a l'inici d'estudis superiors en 15.000 euros. Per cinquè any consecutiu, a més, el pressupost recull igualment els projectes sorgits del Programa Municipal de Pressupostos Participatius, que comptaran aquest 2017 amb una consignació global de 275.000 euros en la línia dels exercicis anteriors. Al mateix temps, per a millorar tot el procés dels pressupostos participatius i la participació ciutadana, creix la partida destinada a aquest efecte per segon any consecutiu, que passa de 5.000 a 8.500 euros. Tot plegat fa que, semblantment a l'any passat, vora un terç del pressupost estigui destinat directament al benestar, el gaudi, el desenvolupament i la formació dels veïns i les veïnes de Pedreguer. Tot això sense apujar cap impost, sinó de fet baixant-ne algun, com ara el de la plusvàlua. Finalment, altres mesures dignes d'esment són l'increment de les partides destinades a festes populars i promoció turística, la consignació de 30.000 euros per a la millora del trinquer de pilota, la dotació de 15.000 euros per a l'habilitació d'un espai d'oci per a gossos i de 8.500 per a la recollida d'animals abandonats, la davallada del 21,2% en dietes en personal i càrrecs electes, etc. En definitiva, com deia al principi, es tracta d'uns comptes modestos, realistes i plurals, però en un marcat accent social en la mateixa línia que en els darrers exercicis. I, per tant, creiem raonables i que mereixen el vot de la resta de grups. Gràcies. Moltes gràcies.
Al segon torn de paraules, algun portaveu? Guillermo? Bueno, continuo que no havia acabat antes. Respecte a la compra del local del PSPB, explicar que és un oferiment que ha fet el PSPB a la Corporació Municipal, degut a que el local està inclòs o dins de lo que és l'espai cultural, i l'accés a l'espai cultural és l'accés al qui té el dret d'accés és la seu del PSOE. Per tant, pensem que és un oferiment per a que l'Ajuntament pensem per a que siga beneficiat. Respecte al preu, el preu està crec que és similar al valor catastral. Evidentment, hauria de fer-se una taxació, però evidentment el preu s'ha posat per a que nosaltres puguem eixir d'ahir i anar a un altre local. De fet, la primera opció que vam proposar a l'equip de govern és fer una permuta. No volem en cap cas que siga un acte lucratiu ni res d'això. Simplement pensem que és una infraestructura que seria bona per al poble de Pedreguer i que milloraria l'accés a l'espai cultural. Després, una altra cosa a comentar dels pressupostos és la partida que hem vist a la millora del corral de bous. Entenem que aquesta millora al corral de bous és per a fer el bou serril. Per tant, si el bou serril es fa des del corral, el tema de la consulta que va fer-se de 6 dies, pues no sabem si tindria sentit o no. Si ja està clar que va fer-se del corral, igual no tindria sentit fer-se la consulta i buscar un consens, perquè pareix ser que motius i ganes de consens n'hi ha. Respecte a l'altre punt que hem proposat a l'equip de govern és millorar la transparència i l'administració electrònica. L'equip de govern ens ha dit que està contemplat ja en el treball que estan fent, cosa que ens agrada. De fet, avui he provat si funciona l'administració electrònica de l'Ajuntament i funciona perfectament. El que sí que hem trobat a falta doncs és aquesta falta d'informació de dir-nos que estan treballant en aquest sentit perquè és una proposta que hem fet i desconeixíem que s'està treballant en aquest sentit. Una altra proposta que hem fet que l'equip de govern diu que té recursos suficients és la neteja de barrancs i l'extraradi. Els barrancs ara igual, després de la ploguda, estan un poc més nets, però bueno, estan bruts. Sabem que són competències que depenen de la Confederació Hidrogràfica, però bueno, són coses que es tenen que estar en condicions per evitar possibles problemes. I també hi ha carrers que estan molt bruts, sobretot els de la zona de l'avinguda, estan bruts per excrements de gossos i de més, per tant, pensem que es haurien de fer actuacions en aquest sentit. Si no hi ha partida pressupostària, pues bueno, el personal municipal pues bueno, que tinga cura en aquest sentit. Moltes gràcies. Bye. Sí. Bé, des de Compromís creiem que una de les virtuts que han de regir pues, la tasca política és la generositat. No? Entenem que l'equip de govern ha estat generós en acceptar la majoria de les propostes que se'ns han fet per part dels grups de l'oposició i, per tant, creiem també de justícia demanar, encara que després es puga acceptar o no la petició, als grups que també siguin generosos i voten a favor dels pressupostos, per aquesta mateixa raó. Dit això, per respondre un poc al que s'ha comentat, ràpidament, perquè el temps vola, ja s'ha comentat en altres voltes, però comentar al regidor de la CUP, al portaveu de la CUP, que no es tracta de que la UNED estigui implicada en el Pla d'Igualtat de Pedreguer o en la gestió de les polítiques d'igualtat en Pedreguer, no es tracta d'una externalització, sinó que es tracta d'un assessorament per tard de persones expertes en la matèria i enteses. Per tant, d'altra banda, també comentar que si no s'ha convocat la comissió és perquè el pla 2016 no ha acabat i que, per tant, en el moment de convocar la comissió per a parlar de què fer una volta acabat el pla és una volta acabat aquest pla.
Després, també afirmar que Marina Alta emprèn, en cas que es realitzi en aquest nom i en aquestes característiques, perquè és un esborrany, és donar diners a una empresa privada, pues, evidentment no és així, perquè es tracta d'una transacció, se li donen diners a una empresa privada per a que faci una cosa. Aleshores, també comentar que evidentment l'Ajuntament està obert a tota classe de projectes i de propostes que ens presenten els veïns de Pedreguer a títol individual, a títol col·lectiu i a títol particular en nom d'empreses. Sempre que siguin propostes que considerem positives per a Pedreguer, estarem obertes a considerar-les. També, evidentment, s'ha comentat que si l'equip de govern té el jornal i no arriben a tot i no fan tota la feina, evidentment, és molt millorable la feina que fem, procurem fer tot el que podem. D'altra banda, s'ha de comprendre que som 6 persones en 13, vull dir, se'ls va oferir entrar en el govern en el seu moment i no van voler, a lo millor si haguem entrat aniríem més descansats i podríem fer coses com les que vostès estan comentant. I pel que fa a les qüestions que he comentat del Partit Socialista, dir que bé, tindrem en compte la proposta en quant a la forma, en qualsevol cas és la forma que s'ha seguit en els últims anys. L'alcalde ha repetit des de fa mesos que estem oberts a propostes. Hi havia un esborrany ja, com ha dit també l'alcalde moltes voltes, que és el pressupost de l'any anterior, sobre el qual es pot treballar bé. I pel que fa també a la falta de visió a llarg termini que es comenta, doncs, també estem oberts a propostes en aquest sentit. I, efectivament, com s'ha comentat, algunes de les propostes que ha realitzat el grup socialista, com són la neteja de barrancs, la millora de la transparència a l'administració electrònica, estan en marxa i s'espera poder-les dur a terme en els pròxims mesos, a banda que qüestions com la neteja de barrancs, entre que no són competència de l'Ajuntament i que, efectivament, la brigada municipal sí que treballa en aquest sentit, com va fer antes de les pluges, creiem que donem satisfacció a la majoria de les propostes. Moltes gràcies. Doncs, acabats els torns de paraules, passem a votació. Vots a favor del pressupost municipal 2017. Vots en contra. Abstencions. Per tant, queda aprovat el pressupost. El punt número 4. Sí, és modificació estatus magma. La Comissió d'Interior de 23 de desembre, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordà dictaminar favorablement la proposta de modificació. Si el regidor de Cultura vol exposar el punt. Sí, bé, en el darrer ple de la Magma, que va ser el 26 d'octubre, es va acordar acceptar la proposta de la xarxa jove de la Marina Alta, que està integrada per les regidories de joventut de tots els pobles de la comarca, per a que aquesta xarxa s'integre dins de la Mancomunitat. Per fer-ho, és necessària la modificació estatutària que portem avui a ple per tal d'incloure les polítiques de joventut entre els objectius de la Magma. El del que es tracta un poc és de que la Magma, que és una estructura que ja existeix, dona cobertura jurídica, legal, funcional, etc., a una entitat nova com és la xarxa de regidors de joventut per a no duplicar una altra mancomunitat soles per a aquest aspecte. La modificació és la següent. Es proposa, entre els objectius de la Magma, en l'article 3 dels Estatuts, introduir el següent. Promoure i impulsar la dinamització i estimulació dels joves de la Marina Alta en matèria cultural i d'oci, proveir d'iniciatives i projectes mancomunats un segment generacional, el de la... Ui, perdoneu. El de l'àmbit de la joventut, en què cal focalitzar recursos i enfocaments especialitzats. Establir una xarxa de joventut per tal que els departaments de l'esmentada àrea dels pobles que integren la Mancomunitat consensuen i desenvolupen un programa conjunt d'activitats i intervencions. I com totes les modificacions estatutàries de la Magma, s'aproven en la Magma, han de passar per tots els pobles que formen la Magma, que les han d'aprovar, i després tornen a la Magma, s'aproven i aleshores entren en vigor. Sí, només afegir que aquest punt de l'ordre del dia necessita la majoria absoluta. No sé si ho has comentat. Sí, sí, sí. Si algun portaveu vol... Guillermo? Blanc? Passem a votació, doncs. Vots a favor de modificar els estatuts de la Magma? Molt bé. Queda aprovat per unanimitat. El punt número 5.
és la modificació de l'ordenança de la grua. Està dictaminada favorablement per la Comissió d'Hisenda del 23 de desembre en el vot a favor del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups. Sí, en aquest cas, com vam comentar en les comissions informatives, es fa necessària la modificació de l'ordenança municipal corresponent per tal d'adequar la norma local a les noves circumstàncies, ja que l'ordenança actual no contempla els festius, que tindran la mateixa consideració que l'horari nocturn, i els tipus de vehicles són diferents als de les tarifes de les grues. No suposa la modificació un augment de les tarifes existents, sinó el canvi de dels festius que passen a ser comerç nocturns. Si algun portaveu vol comentar, Guillermo, des del grup popular, Blai. Passem a votació, doncs. Vots a favor de modificar l'ordenança de la grua? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovat el punt número 5. El punt número 6 és la moció del PSPB sobre derogació de la llei de règim local. La Comissió d'Interior de 23 de desembre, amb el vot favorable del grup PSOE i l'abstenció de la resta de regidors, s'acordà dictaminar favorablement la moció. El portaveu socialista vol exposar el punt. Sí. Si de cas, lleix l'exposició de motius d'aquesta moció. Bueno, la moció es diu proposta de resolució del grup municipal socialista sobre la derogació de la llei de règim local i modificacions legals respecte al màxim de despesa i la taxa de reposició. L'exposició motiu diu que els ajuntaments constitueixen l'administració que més serveis presten a ciutadans. Malgrat això, pateixen un infrafinançament endèmic, el qual s'ha sumat l'aplicació de la llei 27/2013 del 29 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Així mateix, la llei orgànica 2 del 2012 del 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera fixa l'obligatorietat de mantindre un dèficit zero. Introduïs el sistema europeu de comptes, que no permet gastar més del que es té. Ambdues lleis afecten a tots els nivells l'administració local, limitant la seva autonomia. En aquest moment, el rebuig a aquesta llei per part del municipalisme és clamorós i ja d'origen. Va suposar que en els governs autonòmics d'Andalusia, Astúries, Catalunya i Canàries i els parlaments autonòmics d'Extremadura i Navarra interposaren contra la mateixa recurs davant del Tribunal Constitucional. Així mateix, existeixen dues sentències de l'alt tribunal que modifiquen substancialment diversos aspectes de la mateixa contravenint-la, i diversos parlaments autonòmics, com Galícia, Castella, Lleó, Madrid i la Comunitat Valenciana, han aprovat normes per a protegir-se. A més, 3.000 ajuntaments d'Espanya, que representen 16 milions de ciutadans, s'han unit per plantejar l'anomenat conflicte de l'autonomia local. A tot això, es suma l'acord de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies demanant la derogació d'aquesta llei, així com diverses mesures de caràcter més immediat, adaptades per a pal·liar els efectes de la citada normativa sobre els municipis i els ciutadans. Les modificacions legislatives introduïdes pel Partit Popular i la seva aplicació generen efectes contraris a la dinamització de l'economia i afecten els serveis que es presten a ciutadans, en temes tan sensibles com la generació d'ocupació, la política social o l'educativa. Tots ells assumptes en els quals els municipis han jugat sempre un paper fonamental. Actualment, el deute de les administracions locals és d'un 3,2% del PIB, mentre que l'administració central acumula un deute desmesurat que actualment està en el 74,4%, i les comunitats autònomes tenen un deute del 24,3%. Són, per tant, les administracions menys endeutades. Així mateix, les corporacions municipals han aconseguit reduir el seu deute un 8% entre març del 2015 i març del 2016, segons dades del Banc d'Espanya. Així, les coses, i en defensa dels principis constitucionals d'autonomia local i suficiència financera, urgeix permetre que els ajuntaments sanejats econòmicament, com és aquest, més de dos terços del total d'Espanya, puguen gastar en allò que considere l'estalvi que generen, sense afectar a l'objectiu d'estabilitat pressupostària, ja que en aquests moments, estos diners, 5.000 milions d'euros en el passat exercici, va a cobrir el dèficit de les comunitats autònomes, del govern central o de la Seguretat Social. A més, d'igual forma,
ha de consensuar-se el sostre de despesa prevista pel Govern amb la Federació Espanyola de Municipis i Províncies per a permetre que els recursos municipals puguen emprar-se de forma efectiva en inversions per als seus territoris. La limitació de despesa impedeix als ajuntaments i a les diputacions que puguin gastar els diners que tenen i que obtenen a través dels seus ingressos, la qual cosa està frenant el desenvolupament dels pobles i ciutats. Invertir millors serveis donarà motiu a noves inversions que porten aparellada la creació d'ocupació i la millora de la qualitat de vida dels ciutadans. Finalment, urgeix també acabar amb la taxa de reposició per a tots aquells ajuntaments que complisquen els criteris d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i que se'ls permetrà la cobertura de qualsevol vacant generada en els anys anteriors. La mesura només ha aconseguit fins ara deteriorar la cobertura i les prestacions del que la societat necessita, generant privatitzacions de serveis o la seva destrucció i temporalitat de l'ocupació. Si es manté la sangria d'ocupació pública actual, s'estarà posant en perill la gestió dels serveis públics i impedint que els municipis aborden els nous serveis que els reclama la ciutadania. Per tot això, des del grup municipal presentem els següents acords. Derogar la llei 27/2013 del 29 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Punt 2, dur a terme una revisió i aplicació de la regla de despesa tenint en compte criteris de sostenibilitat dels comptes públics. 3, mentre modular l'aplicació de la regla de la despesa en les corporacions locals que presenten comptes públics sanejats en el marc d'una anàlisi integral d'evolució fiscal i financera de cada ajuntament, en el qual es tinga en compte conjuntament amb altres indicadors d'esforç fiscals, com ara el nivell de superàvit, el compliment dels objectius de reducció de deute o el volum de romanent de tesoreria, i consensuar amb la Federació Espanyola de Municipis i Províncies el sostre de despesa prevista per als pressupostos 2017, permetint l'augment de les inversions locals en aquells ajuntaments que complisquen els criteris d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. I establir, per últim, la llei de pressupostos de l'Estat per a l'exercici 2017, una taxa de reposició d'efectius al 100% per a aquells ajuntaments que complisquen amb els criteris d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera que es permeta la cobertura de vacants generades en els exercicis anteriors, sempre que no excedisquen dels límits de creixement del capítol 1 previstos en la mateixa. En conclusió, és que, ja que l'Ajuntament de Pedreguer compleix els requisits d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, pues que no tinguem els límits que estableixen aquestes lleis. Moltes gràcies. Si els portaveus volen raonar... Bé, des de Compromís per Pedreguer ens hem manifestat reiteradament en contra de les modificacions introduïdes pel PP en la llei de bases de règim local, en la línia de reduir l'autonomia municipal i contradir els principis de subsidiarietat i proximitat reflectits, per exemple, en la Constitució espanyola o en la Carta Europea de l'Autonomia Local, que nosaltres pensem que han de regir l'acció de les administracions públiques. Els municipis són el nivell d'aquestes administracions més proper a la ciutadania i, per tant, creiem que són els que millor poden atendre les seues necessitats, però per fer-ho necessita competències, personal i recursos humans, i recursos econòmics, perdó. Aleshores, com que aquesta moció, que a més ha estat aprovada en un text semblant, però en el mateix sentit, per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, com que aquesta moció va en aquest sentit, doncs, la votarem favorablement. Moltes gràcies. Passem a la votació. Voleu gastar el segon... Vots a favor de la moció sobre derogació de la llei de règim local? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada, per tant, el punt número 7. Sí, és la moció del PSPB sobre el fons de cooperació municipal. La Comissió d'Interior de 23 de desembre, amb el favor del grup socialista i l'abstenció de la resta de regidors, acordà dictaminar favorablement la moció. Guillermo. Bueno, torno a llegir la moció, està més curta. És una moció per a donar suport a la proposta
al Fons de Cooperació Municipal. L'exposició de motius diu que l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana recull en el seu article 64.3 que per a potenciar l'autonomia local sobre la base del principi de subsidiarietat per la llei de les Corts es crearà el Fons de Cooperació Municipal de la Comunitat Valenciana amb els mateixos criteris que el Fons Estatal. Al febrer de l'any 1999, en la 7ª Assemblea General Extraordinària de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, aprovava el document del pacte local on es recollia en l'apartat 5 el següent: com a desenvolupament del principi de suficiència financera consagrat en la nostra Constitució, entenem que ha arribat el moment de donar compliment a l'establert en l'article 105 de la llei 7 del 1985, reguladora de les bases del règim local, així com dels disposats en els articles 2 i 39 de la llei 39 del 1988, reguladora de les agendes locals. En aquest sentit, es requereix la creació d'un fons de cooperació municipal per tal de ser un instrument que ajudi a dotar de més recursos econòmics a les hisendes municipals. En 2010 es publica en el Diari Oficial de la Generalitat la llei 8 del 23 de juny de la Generalitat del règim local de la Comunitat Valenciana, en el qual, en el seu article 201.1, diu que de conformitat amb l'article 64.3 de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana es crearà el Fons de Cooperació Municipal de la Comunitat Valenciana, que té per objecte potenciar l'autonomia local sobre la base del principi de subsidiarietat. Des de l'àmbit municipal som conscients de les importants dificultats econòmiques per les quals els ajuntaments estem passants i que en bona mesura no permeten assolir cotes d'eficàcia desitjables en aquelles funcions que són de la nostra competència. Aquestes dificultats, que en molts casos prosseguixen tot i els ingents esforços que des dels ajuntaments s'estan realitzant per sanejar els seus comptes, s'han vist notablement agreujats pel lligam que per les hisendes municipals ha suposat l'aprovació per part del Govern d'Espanya de lleis com la de l'estabilitat pressupostària, que hem comentat antes, i el contingut com a sostre de la despesa. Aquesta mà sobre el coll als ajuntaments té com a principals perjudicats els veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats, actors sobre els quals recau el bon o mal funcionament dels serveis públics que gestionem els ajuntaments. Per això vam mostrar el nostre suport al Fons de Cooperació Municipal que el Consell ha posat sobre la taula com a mostra clara de l'interès de la Generalitat Valenciana per vertebrar la nostra comunitat, nodrint als ajuntaments de més fons i més autonomia. Igualment, considerem que el repte de dotar els consistoris de més recursos que milloren la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes és una tasca de totes les institucions, pel que exigim que totes les parts implicades prenguin consciència i participen sense condicions en aquest fons de cooperació municipal. Per la tal, proposem al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, instar a la Diputació d'Alacant perquè participe en el Fons Autonòmic de Cooperació Municipal, en el que suposaria un increment de recursos econòmics i, en definitiva, la posada en marxa de polítiques que milloren la qualitat de vida dels ciutadans. I, segon, notificar el present acord al president de la Diputació d'Alacant, així com el president de la Generalitat Valenciana, el president de les Corts i els portaveus de diferents grups polítics de les Corts i el president de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. En definitiva, el Fons de Cooperació Municipal és un fons creat per la Generalitat i que ha incluït en els pressupostos del 2017 per repartir més fons entre els municipis segons criteris objectius, tals com la població i les necessitats reals, i no distribuir-ho arbitràriament com, per desgràcia, s'ha fet en els últims anys. La negativa de la Diputació d'Alacant, governada per el PP, a incluir-nos dins d'este pla, ha suposat al poble de Pedreguer perdre aproximadament 100.000 euros d'aquest fons que li correspondria per a l'any 2017. Moltes gràcies. Algun portaveu, David? Blai? Sí. Bé, el mes passat, en el ple de novembre, presentàvem a si mateix una moció per tal de demanar a la Diputació Provincial l'adopció del Pla Objectiva, que és el projecte de compromís per tal d'acabar amb el clientelisme, l'opacitat i l'arbitrarietat en l'assignació de recursos de la Diputació d'Alacant.
En el seu moment, el portaveu popular ens digué que això no tenia sentit, que la Diputació estava per a servir als pobles, etc. Però unes setmanes després hem vist que ens han confirmat en el que ens temien, no? I que aquesta necessitat de reforma de la Diputació sí que tenia sentit. S'ha confirmat aquestes setmanes que la Diputació Provincial no participarà en el Fons de Cooperació Municipal, deixant, com ja s'ha dit, els municipis de la província en la meitat de recursos que es corre, aproximadament en la meitat de recursos que es correspondrien, segons no una ocurrència de l'actual govern del Consell, sinó la llei 8/2010 de 23 de juny, impulsada pel PP mateix, que no l'ha aplicada fins ara i no la vol aplicar ara. En el cas de Pedreguer es rebran només 100.000 euros la part de la Generalitat, però uns 100.000 aproximadament que havia de posar la Diputació no es rebran. Per tant, aquesta nova cacicada del PP a la Diputació ens ratifica la nostra convicció de reformar la Diputació en la línia d'allò contingut en el Pla Objectiva i posar-la així al servei de la ciutadania i no dels interessos clientelars i partidistes de César Sánchez i companyia. Per això votarem a favor de la moció del Grup Socialista. Moltes gràcies. Algun portaveu vol fer ús del segon torn de paraula? Passem, doncs, a votació. Vots a favor de la moció sobre el Fons de Cooperació Municipal? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Queda aprovat. El punt número 8. Informes d'alcaldia. Sí, en aquest cas, com és habitual, en aquest últim plenari de l'any farem esment com a homenatge a les dones assassinades des de l'últim plenari, aquelles dones que han estat assassinades a Espanya durant aquest mes que ha passat. S'han acumulat oficials 44 dones assassinades durant l'any, oficials i no oficials, 103, servisquen el seu nom i la seva edat per a homenatge d'aquestes dones assassinades des del 24 de novembre, que són el 24 de novembre, Àlia Díaz García, de 26 anys, de Fuenlabrada. El 10 de desembre, Ana María Enjamio Carrillo, 25 anys, de Vigo. 18 de desembre, dos dones, Elena Mijaela Marcu, 30 anys, a Santiago de Compostela. I Mari Carmen Ginés Abelló, de 44 anys, de la Pobla de Mafumet, en Tarragona. Deixa una menor d'edat, òrfena. El 19 de desembre, Victòria Bertran, 57 anys, Barcelona. No oficials, 29 de novembre, Sara, no consten els cognoms, 34 anys, Granada, deixa orfes a tres fills menors d'edat. Feminicidis familiars, 24 de novembre, Mari Carmen Raya Duque, 47 anys, Montilla, Córdoba, assassinada pel seu fill menor d'edat. 29 de novembre, Maria Milagros Fresno Ramos, 56 anys, de Monteana, Gijón, assassinada pel fill. El 12 de desembre, Rosa Maria Portillo Brenes, 35 anys, Araal, Sevilla, assassinada pel germà. I el mateix dia, Rosario Brenes, 57 anys, Araal, assassinada pel fill. I, sense suficients dades, el 9 de desembre, Maria del Carmen Martínez, de 72 anys, d'Alacant, sense informació suficient. Passem al punt número 9. Mocions, pregs i preguntes. Algun regidor, regidora, moció, alguna moció, algun preg, Albert? Sí, bona nit. En primer lloc, des del grup municipal de la CUP tenim un preg, més bé que una pregunta. És sobre el plenari passat, l'última moció que es va aprovar, que va entrar al plenari per via d'urgència, es va aprovar, se'ns va dir que se'ns enviaria l'acord territorial que indicava la moció eixa. I no se'ns va... No se n'ha arribat, preguem que... La del Creama. La del Creama, la del correcte. Creama. Sí. Sí. Pues va aprovar la moció, però l'acord no estava inclòs. Encara està en procés, que no és... Que jo t'ho diré que tinc el Creama. Ah, val. I una segona pregunta és sobre un de supernodes de la Sella, de la xarxa Wi-Fi municipal, és a dir, un dels antenes on connecten les antenes de les cases de Ciutadans, i no està funcionant bé des del passat 14 de desembre. Ja van notificar personalment al regidor de modernització de que el superàvit no estava funcionant.
Vull saber que des de l'Ajuntament no hi ha un temps determinat per a solucionar-ho i de més, però podrien haver notificat per xarxes socials o per mitjançant l'aplicació municipal de més que existeix una avaria i així notificar als usuaris. Gràcies. Val, ho tenim en compte per a les futures voltes. De fet, alguna volta s'ha fet ja així i en qualsevol cas no s'ha fet perquè no se'n tenia constància. Perquè en principi s'havia arreglat l'avaria en un primer moment, però es mirarà la qüestió. Una pregunta més. Gràcies. Sí, bueno, un parell de preguntes. Una arrel de la resposta de la regidora, de Vicky. Si no entes mal, l'acord territorial Estelgram encara està fent-se? És que justament la nostra intervenció en el plenari passat anava un poc en línia d'això, és a dir, ens estàvem adherint a un programa, a un acord territorial, sense saber què és el que deia aquest acord. És a dir, nosaltres vam demanar, no se'ns va passar, ningú sabia res, i clar, ens vam donar compte que nosaltres vam ser els únics que ens vam abstenir, tota la resta vam votar a favor, i resulta que, bueno, que es va votar a favor sobre un acord que no sabem ni tan sols què diu. I això, vaja, sembla un poc surrealista. Jo us vaig informar una miqueta, una miqueta per damunt de què era, però vos ho passaré. I l'altre, el regidor d'Aigua, era si sabia, bueno, suposo que sí, quantes vegades s'havia convocat l'últim any el Consorci d'Aigües de la Marina Alta, ja que en teoria pertanyem a dos òrgans que tenen una certa periodicitat i, vaja, com no hem rebut cap informació, doncs no sabem si és que no s'ha fet o què. Sí, el Consorci s'ha reunit un parell de vegades per aprovar els pressupostos. El primer no es van aprovar i s'han fet uno d'urgència per aprovar els pressupostos i poca cosa més. Per això no s'ha comunicat massa d'informació perquè era quasi de tràmit. Guillermo? Sí. El regidor de Cultura, sobre la pregunta és si s'ha modificat l'organització de la Casa Cultura. Concretament, bueno, s'han adherit a mi les dones aquestes que, de l'associació que fan bolillo i tal, que per lo vist se'ls ha canviat, per lo vist anaven els dissabtes per la vespre, tenien un espai a la Casa Cultura i ara se'ls ha enviat a l'Avinguda Maria López, a lo que era l'Espai Jove. Bueno, es van adreçar a mi, diguem-me que, bueno, que estava millor a la Casa Cultura. Era un poc saber si és que s'ha canviat els criteris o què ha passat ahí. Sí, des de fa alguns mesos s'ha anunciat un canvi en la normativa de funcionament de la Casa de la Cultura per a intentar racionalitzar un poc els horaris, perquè s'arribava al punt que allò era un poc caòtic i que n'hi havia a vegades problemes en la reserva d'espais, perquè es produïen reserves d'espais de cridaven la gent al matí i demanava n'hi ha una sala per esta vesprà, i n'hi havia alguns problemes d'estos. Aleshores, per tal de racionalitzar la qüestió i atenent al personal que té l'Ajuntament en aquests moments, s'han elaborat unes normes que, entre altres coses, preveuen que la Casa de la Cultura no estigui oberta els dissabtes de vesprada. Aleshores, aquesta qüestió es va traslladar al Consell de Cultura, en el qual sols va haver una objecció que s'ha mirat de buscar una alternativa, i el mateix s'ha fet en la qüestió de les dones del Boixet. S'ha buscat una alternativa d'espai. En principi no ens han comunicat a l'Ajuntament que cap disconformitat o descontent en l'actual local. Aleshores, en qualsevol cas, si tenen algun problema, poden vindre i comentar-ho i podem buscar un altre espai sense cap problema. Però la qüestió és que la Casa de la Cultura no serà, perquè en aquest horari no pot ser, però ja potser n'hi ha altres possibilitats. Una pregunta més? Un prec? Bé, doncs abans d'alçar la sessió, benvinguda al públic assistent, que a banda dona goig, tanta gent, per a un ple tan important com és el dels pressupostos. Normalment els assiduos i benvinguts també a Passió pels Bous, que esteu quasi al pleno així. Abans de tancar la sessió, alguna pregunta o alguna observació, algun suggeriment per part del públic assistent? Haurem de fer relació a la consulta que va fer endavant. Jo volia saber com s'ha detectat la demanda popular
per a donar vies consulta amb caràcter tan urgent per damunt d'altres temes que consideren que pot ser de verdader interès social. Quina funcionalitat de la demanda de la gent? No? Sí, bé, la qüestió s'ha detectat, com s'ha comentat en diverses ocasions, a partir de les peticions reiterades en sentits oposats i la polèmica plantejada en aquest sentit al poble de Pedreguer, que és una polèmica que tots hem experimentat, no fa falta que es manifestara de cap de forma especial, sinó que tots l'hem viscuda perquè hem vist que n'hi havia diferents col·lectius demanant signatures. I és a partir d'això que l'Ajuntament ha pres la decisió de celebrar la consulta. En qualsevol cas, la consulta no passa per davant d'altres temes més interessants perquè l'equip de govern pot dur diverses coses a la una, com s'ha demostrat així que s'ha aprovat el pressupost, a pesar d'estar la consulta a unes setmanes de fer-se, sense que això hagi interromput el desenvolupament normal de les funcions de l'Ajuntament. Sí, jo afegir només en una de tantes notícies que han eixit, una cosa que està bé és el debat que s'ha suscitat, que si és dins dels paràmetres democràtics està molt bé, al fer-lo de la campanya que cada un diga la seva i sense arribar a exaltacions que poden produir-se. En una de tantes, si trobe que és des de l'Associació Poets, que són els últims que han intervingut en algun comunicat de premsa, sí que comenta una dada que és interessant al respecte de lo que preguntes, que és que decideixen aquesta associació parar la campanya que estaven fent de recollida de signatures, decideixen parar-la pel fet de que des de l'Ajuntament teníem la intenció de fer la consulta. Aleshores, per exemple, està relacionat amb el que ha comentat el regidor de Cultura, que una de les raons és que la gent sí que n'hi havia una inquietud, tant per part d'uns com dels altres, que estaven recollint-se firmes. I una prova, per comentar, és que aquestes persones van parar de recollir-les perquè se'ls va dir des de l'Ajuntament que anava la intenció de fer la consulta. Quin pressupost és el que hi ha per a la consulta original? Pressupost és poquet, tu ho tens clar. Pressupost per a la consulta? Està per definir encara exactament, però em pareix que són uns de 1.000 a 2.000 euros. En un pressupost de 8 milions d'euros que té l'Ajuntament. Bona nit, Sergi Clay. Sabeu com vam reunir antes de festa de Pedreguer i va enterrar per tirar d'això? I va tocar comentar a Sergi va dir que la tradició de Pedreguer, bueno, que era la tradició de Pedreguer, que cada comissió de festes era lliure de fer la seva programació, la programació que volguera, perquè no es mantenen això. En aquesta mateixa reunió també ens van comentar la intenció de l'equip de govern de celebrar una consulta al respecte de la qüestió taurina. A propòsit d'això, es tracta de resoldre el debat que està plantejat. Aleshores, igual que la comissió pot decidir sobre moltes coses, també hi ha moltes altres coses que actualment la comissió no pot decidir si vol fer o no vol fer. Aleshores, en aquest sentit, es tracta d'establir recollir la preferència de la gent perquè les comissions la seguisquen i en tota la resta de qüestions la comissió podrà seguir actuant lliurement. El perquè de la votació online i no de manera presencial, cosa que pot perjudicar la gent major, ja que no té un domini dels dispositius electrònics i també pense que el no fer-se de manera presencial pot tindre certes repercussions perquè una mateixa persona, no sé si es farà mitjançant la direcció IP o amb DNI, però millor una mateixa persona pot ser vota per 4 o 5 persones. Entonces no és una votació que jo vera legal en aquest aspecte. Bé, a veure, la votació és legal de qualsevol tipus perquè l'Ajuntament no està obligat a fer-la. Aleshores, l'Ajuntament posa les condicions de la votació. En aquest sentit,
La qüestió s'ha comentat ja en els responsables de Passió pel Bau. De fet, quasi totes les qüestions que s'han parlat així ja s'han comentat, però no tenim problema de tornar-les a repetir. En aquest cas, es decideix l'opció del vot electrònic perquè és un sistema que s'ha utilitzat en tres ocasions ja en el poble en els pressupostos participatius i ha donat bon resultat. Tractant-se de... estiguen sobre la taula 300.000 euros, que considerem que és algo important. D'altra banda, és un sistema que s'ha utilitzat en altres pobles, com Silla i altres, com Sueca, per a resoldre consultes en CIMAT de la Valldigna, per a resoldre consultes semblants, sense problemes en aquest sentit. Per l'altre costat, no és cert que no n'hi hagi votació presencial, n'hi haurà votació presencial a la Casa de la Cultura tota la setmana en l'horari d'obertura de la Casa de la Cultura i el cap de setmana durant el matí, a la qual podran assistir totes les persones que ho desitgen, que no disposen de mitjans electrònics o que no els controlen, per a votar de manera fàcil en els equips que allí s'habilitaran. I finalment, també pel que fa a la qüestió de la comprovació i la seguretat del vot, com ja s'ha comentat també, les reunions mantingudes i en les informacions que s'han publicat, la votació estarà, la seguretat de la votació estarà reforçada per elements com la comprovació d'IPs, com la introducció del DNI i com també la comprovació per via d'un missatge SMS en la limitació del número de telèfons mòbils que es poden que poden rebre missatges, de manera que si una persona té un mòbil, probablement d'aquest mòbil només podrà votar ella o com a molt dues persones. I en principi, aquestes són les mesures. Evidentment, també és, evidentment, la votació infal·lible no existeix, però la votació infal·lible tampoc existeix en les votacions en urna, perquè tots coneguem el cas hipotètic, perquè ningú l'ha experimentat, suposa, d'aquelles persones a les que es canvien el sobre o els canvien la papereta. Per tant, la votació, tinguent en compte que la votació 100% segura no existeix, s'ha buscat una manera de fer la votació el més segura possible i afavorir la participació de totes les persones, tant les que manegen els mitjans electrònics com els que no ho fan. Alguna altra pregunta? Si jo vull dir, si tenim en compte que va fer una consulta sobre un tema que és perfectament legal i que està regulat amb llei i amb decrets de la paga. Sí. I? Pensem que l'Ajuntament té facultat per a normativa per a decidir sobre aquest aspecte, també. Tenim el cas de Barcelona que el Tribunal Constitucional no pensa el mateix. La prohibició dels bous voladors de vermell. Bé. Però ja entrem als tribunals i en Barcelona tinc entès que el que el tribunal ha prohibit és perquè decidia sobre la plaça de bous que no és municipal. Són activitats privades, que és un matís prou important. Digues. Sí, preguntar. Sí. Referent al cobriment de la plaça de l'Amistat, és aquest cobriment, n'hi ha algun projecte ja aprovat? I quina classe de cobriment serà? Perquè aquesta plaça està dissenyada i ja té cobertura, té llocs que estan coberts i el resta de la plaça doncs està oberta, però que té el sol millor. Sí. El projecte serà una cobertura total, tindrà el disseny, estarà relacionat amb l'arquitectura que hi ha ara, o no serà igual que l'arquitectura que hi ha ara? O sigui, llavors, si us puc explicar una mica... Sí, no està encara definida la qüestió perquè és una proposta que no és nostra, sinó que és una proposta ciutadana, aleshores ara l'anirem definint. La intenció un poc també... La intenció de l'equip de govern, en base al que es va presentar, seria buscar una coberta que poguera ser
plegable, de manera que es poguera, en moments determinats de l'any que es vol, cobrir, i en moments que no es vol, descobrir. Que això es podria fer en una carpa o a lo millor en uns tirants, com semblament el que es fa en la plaça de la Mare de Déu de València quan es fa l'ofrena, que es posa un toldo per dalt. I en qualsevol cas, el que sí que es mirarà és de que estigui en consonància amb la plaça, de no alterar l'estructura actual de la plaça al mínim possible, perquè probablement els fanals que n'hi ha al mig es llevarien, però es buscarien alternatives. I en qualsevol cas, els canvis que es vulguin fer es comentaran també en la família Comes, que com a donants d'aquest solar per a l'Ajuntament, pensem que han d'estar informats de la qüestió. Una altra pregunta. Jo li agradaria fer unes preguntetes al senyor David Prats. Normalment els tenen responsabilitat de govern, no se'ls pregunta, però si el senyor Prats no té inconvenient... Crec que sí, és una qüestió que la idea són d'ells. Bueno, però no, és que és públic, és una cosa que interessa a tots que estem així. Jo, si vols tenir sacrifats a la pregunta... En principi, les preguntes se solen fer als que tenen responsabilitat de govern, però si David no té inconvenient, doncs li pot preguntar. No, doncs sí, és respecte a la idea vostra de l'Assemblea de Municipis, a l'Assemblea d'Associacions del Poble... Consell Social. Sí, Consell Social, sí. ¿Vostè podría decirme cuántas asociaciones tenían en Pedreguer? Pues mira, justament... Més o menys? L'any passat vam demanar un llistat, l'any passat o l'altre, que no estava actualitzat, i van comptabilitzar uns 80, si no recordo. Sembla que sí, però no estava... Sembla que sí, que l'any passat no estava actualitzat. 80, això serien 80 presidents de cada... cada associació i el seu president, i serien 80 presidents, no? Sí, de cada associació, si no repeteixen, si està legalitzada, tenen que tenir un president. O sigui que la seva idea és juntar els 80 presidents... No. Bé, d'acord. Vostè ha parlat amb algun president d'això? Ha fet alguna cosa de faena per a... Sí. Sí? En quants... En contactat, el consens social seria... De manera que, de la mateixa manera que hi ha una comissió d'igualtat, que s'ha fet el tema d'igualtat, de la mateixa manera que hi ha un Consell d'Esports per treballar el tema dels esports, un Consell de Cultura per treballar els temes de cultura, però el Consell Social seria el Consell de Consells Socials. Per tant, en principi, tot i que estaria obert a que qualsevol que vulgui treballar en la qüestió, doncs vulgui adherir-se, en principi, clar, el contacte s'ha tingut en aquelles que treballen en l'àmbit social, com per exemple, part de Tenecaites, en Tenecaites, en Tenecaites, en gent dels aturats, etcètera, etcètera. Aleshores, una volta fet això són d'ells, nosaltres el que vam plantejar era a l'Ajuntament que primer que res fera una convocatòria per tal d'explicar la proposta a eixes associacions i veure si realment estaran interessades, si no, i de més, per tant, vull dir, se'n sigui. No seria... Sí, com li diguem, abans de presentar-la al govern municipal van contactar amb diverses... David, si no t'importa, pensa que igual vols quedar en ell un dia i se debat el manteniu. Si estàs fent faena o no? Sí. Jo vi molt fàcil, ara collet de l'altre o no? Ara mateix no treballa d'això, però... Només dir-vos al govern i al teu restant que el dia 9 fem una xarra amb el que estava convidat tots que esteu així. Els de la Major no va fer una xarra i esteu convidats simplement d'això, eh? S'ha considerat l'opció de fer la consulta per separats, bou encaixonat i bou envolat? Va ser un plantejament que en els diversos contactes que van tindre en els grups polítics i en les associacions es va plantejar, però va decidir que no al final. Ja, però s'ha plantejat, però no s'ha tingut en compte. Ahir en Global 2009 potser tampoc és cert això, perquè... N'hi havia postures com en tots els aspectes de la consulta contraposades entre les diverses associacions. De fet, n'hi havia una postura o una proposta que va ser deixa, no me'n recordo ja quin grup ho va plantejar, i la contrària, que es preguntarà tot.
els bous encaixonats, els embolats i els bous al carrer. Entonces, per a, no per a consensuar, perquè no és la paraula consensuar, sinó per a agafar les propostes de tots i fer un terme mig, que seria més literal que el de consensuar, hem hagut d'agafar termes mig, com per exemple en això o en la participació mínima, però hi havia associacions que volien tot. De fet, hi ha un grup polític que volia totes les modalitats. De fet, Passió pels Baus també va comentar de si se feia que al final que foren totes les modalitats, doncs s'ha agafat un terme mig, igual que n'hi havia associacions que volien un 0% de participació i unes altres n'hi havia un 60%, un 55%, hem hagut de fer un 25%, per exemple, que sí que s'ha plantejat, però al final es va decidir doncs, fer-ho d'aquesta manera. Jo el que sí que voldria és animar a la participació, perquè jo pense que ens agrada o no ens agrada, és un debat totalment democràtic, encara que el que es pugui dir ahir, animar a la participació, i anava a comentar el que ha dit Vives, que està bé per el Casal Jaume I, per exemple, ofereix, pues, això, n'hi ha debats de Passió pels Bous i n'hi ha també una conferència d'altra associació al respecte. És participar i veure el que es diu, i si es trau algo positiu d'aquesta experiència, pues, això que es trau. I també dir que serà per a mi també un plaer i un honor ser director de festejos en Sant Blai, que n'hi ha bous, i sabeu que també n'hi ha bou embolat, i el director de festejos doncs és l'alcalde. Que en la Monumental de Barcelona, no, per exemple. Porta legal, sempre porta legal, tal com de legal. Alguna volta vos tindria l'impacte econòmic que té la festa de la Pobla? Sí, i pense sincerament que una cosa o l'altra, l'impacte econòmic no es perdrà perquè seguirà acudint molta gent i que n'hi ha més alternatives. Per exemple, a mi m'ha acudit fer, si al final és el no, una vesprada de retallaors, per exemple. Pense que també pot ser atractiu, o sigui que n'hi ha més coses. Però no hem estudiat l'impacte econòmic, però pense que no es perdrà l'impacte econòmic. Estem a 29 de desembre, Covid. Volia dir-vos ja bon any, per dir. No, jo volia preguntar, el pressupost que teniu per arreglar el corral no té... Eixe pressupost, ens tornarem a sentar, arribat el cas, que com ha dit també Guillermo, si és una cosa que no cal al corral, doncs potser s'adequa, però per a seguretat de les persones, o sigui que això es pot mirar. Aquest pressupost que tenim un que ens van passar i quan vinga el moment mirarem si efectivament és així o pot ser més barat, perquè el que ens han passat és un poc espitxet. Mentre mirarem amb això. Home, no volia interessar, perquè si hi ha un cos tancat, és un pressupost tancat. Això mirar-ho. Igual que també gent de Passió pels Baus m'ha comentat altres alternatives, que serà, si arriba el moment, seria parlar-ho. Altres alternatives, com en comptes de fer-ho del repès, que és que des d'on hi ha els caixons, des del Mestre Serrano, això és mirar-ho també, ha arribat el moment, si pot fer. O sigui, hi ha diverses coses. Està la partida, per si de cas, si es té que gastar, doncs es gasta, i si no es gasta, doncs millor, es pot gastar en altra cosa. Bon any, gràcies. Tots els dijous últims de mes estem així.